L'actor Josep Maria Pou ha fet realitat a Lleida el seu desig, el que perseguia des de feia temps, i és portar l'obra d'Edgar Allan Poe als escenaris. Des que era un nen, des de l'albor del meu turment, he copsat jo en cada abisme del bé i del mal el greu misteri que en mi preval. Un dels grans de l'escena catalana dona veu a un dels grans de la poesia moderna, Edgar Allan Poe. Josep Maria Pou interpreta des de la foscor d'aquest escenari els versos del creador d'algunes de les escenes més terrorífiques de la història de la literatura. Hi ha una cosa que a mi m'agrada molt, que és comunicar-me amb el públic a través de la paraula, explicar històries. En això consisteix el meu ofici. Els relats de Poe, i en aquest cas la poesia de Poe, serveixen molt per comunicar emocions molt extremes, que són les emocions de Poe. Unes emocions que també transmet a través d'imatges captades amb el mòbil el seu nebot, el fotògraf lleidatà Jordi B. Pou, l'altre protagonista d'aquest duet familiar convertit en espectacle. Universos paral·lels que fan nou un món antic. I descansa tan rígid ara al llit el meu cos que qualsevol veient-me podria creure'm mort. Els sospirs i els sanglots, els gemecs i els laments ara guarden silenci, com l'horrible batec del cor. Sí, aquell horrible, tan horrible batec. Torna a TV3 i després de 6 anys